Ubik Ràdio presenta... Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la Ressaca Matinera. Cada dia m'agrada més aquest tema, tio. Cada dia m'agrada més aquest tema. Li estic agafant carinyo ja, eh? Sí, tio. Cada dia algú s'atreveix a fer algun instrument. Avui jo t'he fet una mica de violí. Imagineu-vos quan no. siguem grans i sona aquesta melodia. Clar, Quins records, eh? Tindràs 80 anys i trucarà un senyor allà a la porta de casa i diràs, tu qui ets? I traurà el mòbil i començarà a reproduir això. Jordi, ets tu? Seria maco, jo crec. Perdó, Xas, que t'he tallat. No passa res, Aleix, no m'ofèn. Una cosa. Sí. Segueix tallant. Albert, tot bé? M'estàs mirant d'una manera bastant... No sé, psicòpata potser. M'he quedat loco perquè les càmeres fan pampallugues i fan el reflex en el teu vidre. I estava aquí. No sé. Albert està com quan tanquen discoteques, Sí. i obren la llum, això. Jo estic a les 7:30 del matí que m'acaben d'obrir els llums i dic, què està passant? Què estic fent aquí? Què està passant? Deuen estar-se preguntant els nostres oients. Què està passant? De què anirà aquest programa? Doncs aquest programa d'avui va de la ESO, coneguda d'altra manera com a educació secundària obligatòria parcial. Menys mal que no m'has preguntat a mi. M'havies de preguntar de què va i no ho tenia. Per això no t'encarregues tu de parlar dels temes. No sé, parlarem una miqueta de la ESO, no? Que és una època que hi ha gent que recorda molt de carinyo i hi ha gent que poder no tant, perquè és una època d'amistat, de bullying als ulls de professors que no els importa una merda, de professionals estancats sense vocació que paguen la seva frustració laboral amb els estudiants i que la pissarra digital els dona problemes. Hi ha una miqueta de tot, no? És una època on tu et llevaves i anaves a fer 6 hores de classe seguides i pensaves, de puta mare, i ara aquí tens una classe de 3 hores i ja se't cau el món a sobre. Correcte. I a més, jo pensava, quan anàvem a l'ESO, tio, són les 8 del matí, perquè hi ha gent cridant al passadís. No cridis. Posa't els teus auriculars, escolta la teva música de merda i estigues callat. Tu feies això? Sí, a mi em molestava molt que la gent cridés al matí. No sé si al vostre institut també ho feu. Sí, tu ja anaves amb la llibreta anotant coses, no? Tu ja anaves amb la llibreta anotant coses. No, jo anava com la gent decent, amb el regle així. Amb la caputxa, els auriculars i entrant així capcot a la classe. Gent cridant. I què escoltaves? Música, generalment. Quina música? Tipus? No sé, tio, depèn del dia. Escoltava Ressaca Matinera. Sí, no havíem ni nascut, quasi bé. Jo amb el que m'has dit m'acabo de donar compte que crec que jo era de les persones que cridava. Quin fàstic. Això està claríssim. He pensat, jo no portava auriculars, jo no em posava la caputxa, jo entrava arribava allà bèstia. enxufadíssim. Hòstia, però jo aquella hora no podia, tio. Jo aquella hora necessitava silenci una mica. O si veia que no anava a les 8, m'anava a les 9. Aquesta època que jo agafava el bus per anar a l'Insti, no sé si vosaltres havíeu d'agafar el bus. Jo anava a peu, Jo a l'ESO ja vaig començar amb moto. Charles, explica'ns com era el teu viatge de casa... El meu dia a dia per anar a l'institut era el següent. El Charles, recordem, viu en una granja que està a les afores de la ciutat. Com a pagès una miqueta, no? No, com no? Ah, pagès. Més o menys a pagès, sí. Ah, pagès. Llavors, sonava el despertador. El despertador a mi no m'afecta, jo tinc... Hi ha algun al meu sistema que els despertadors no m'afecten, no els sento. I això està comprovat perquè et passa ara també. Confirmem. Llavors, el despertador despertava a ma mare em despertava a mi enfadada i dèiem anem a l'institut. Sempre anàvem tard i jo havia d'anar a l'estació de Navas a buscar el bus. Què passa? Sempre arribàvem tard. I quina de cops que la meva mare pobra es va haver de posar amb el cotxe davant de l'autobús per impedir-li que I no t'ha passat mai. I què notaves tu quan te mare feia aquest gest tan... Jo notava, sí, vergonya. Estava pensant, sóc una merda. Cada puto dia m'adormo, tio. I tu quan anaves al bus no li demanaves, senyor, ¿cuánto vale el bus? Et decía, 1 euro. Pues que bajen todos que me lo quedo. No t'ha passat mai? No he tingut el plaer de tenir aquesta intel·ligència. Però ho vam comprovar algun dia, si vols. Potser, sent com són els conductors del bus, poder quedar un punt. Si funciona. El problema és on els aparco. Són bastant grans, no m'hi queden. Que n'hi ha que són molt bordes. I res més, vull dir, pujava al bus i a més a l'època aquesta, tipus a l'hivern, això, que és molt fosc al matí, anaves allà amb els cascos, el cap contra el vidre, allà mig abrigat, arribaves a l'Insti i arribaven, doncs jo què sé, 2 o 3 tios d'allà a la classe que arribaven cridant i jo pensava, però per l'amor de Déu,
Que són les 8 del matí, que tenim història a primera hora. Uf. A l'altre cantó era l'Albert amb les noies. Venid pa acá, venid conmigo. No, a veure, jo què sé. Les a mi hormones. em molestava, però perquè anava tot ratllat al matí. Això és que portava una dopamina d'hormones, eh? Sí, vull dir... I això, i tenies un aguante aquella hora, perquè t'enxufaves 6 hores de classe entre pecho i espalda. I començar, per gustíssim. exemple, a les 8 del matí amb una classe d'educació física, tu amb tot l'esmorzar aquí dalt. No, a més era horrible perquè... Així, saps? Perquè el que era el tema de dutxar-se després i tal sempre era com un tema molt Vosaltres us borrós, dutxàveu? Perquè, clar, hi havia en el llocs... nostre no. A mi Clar, em Em donava... donava la classe una oloreta a humanitat. Sou una merda. Sou una Nosaltres merda. teníem uns diners destinats a ambientadors de classe. Nosaltres a Maxe. Era Maxe, a Maxe i Morelló l'olor a humà. Em donaven un punt en educació física si em dutxava, sí. No. Tens un punt extra per dutxar-te. Era un punt que regalada, rascaves. Clar. Planteja tu, doncs, si et diuen això. També, jo No, crec que... era tothom, no t'ho diuen a tu, en plan, nano, va, que si et dutxes un punt. No, Home, és que si et diuen a tu, és que t'has de dutxes un plantejar punt. coses. Guarro. És que entre això i el que no tenies el carnet del Club Super 3, Uf. Coses rares passen, Estàs quedant molt M'ha enrere. matat això, Estàs quedant m'ha molt matat enrere. potser tens bullying. Bueno, tens. No sé, recordant Jo crec que l'època... ell és més de fer bullying que no pas això, eh? No, en aquest programa et mostrem el nostre rebuig absolut a les conductes de bullying. Molt bé, Carles. Molt bé, recordant una miqueta l'època de l'ESO, quina era la vostra assignatura preferida? Al pati. Vale, va, que algú digui educació física, Va, ens la traiem del mig. Educació física. Tio, alguna altra Mira, coseta? Tecnologia. Jo et diré una cosa. física. Música. Jo tecnologia. Música, tecnologia... Plàstica. Sí, Plàstica? plàstica. Oh, plàstica també era molt bona. Informàtica. Informàtica, és bona, molt Bueno, bé. jo he de dir Home. que mates. Què dius? Què dius? Sí, Home, sí, no. A mi m'agradava mates també, surt perquè el listillo. a primària i a l'ESO... Són molt Bueno, fàcils. mates fins a cert punt, dius, A la que, bueno, a la que et guai. canvien els números per lletres, dius, Arriba per un què? moment... Jo me'n recordo fent... Jo al batxillerat vaig fer les mates del científic. Jo també. perquè Jo també. Vaig Jo no. patir com un cabron. Ja, No però- entenia res del que em deien, t'ho juro. Estem parlant de l'ESO. T'has anat. Bueno, però T'has era anat a batxillerat, però bueno, petit punt, era un però petit punt. a quart d'ESO ja Puntual. començaves a canviar els números per lletres. Sí, aquí dius... I deies, Això què fas amb aquestes lletres? Te les menges? Estaves Les allà les a Mates i equacions. li deies al profe, tio, que no estamos literatura. No Les me ponga una equacions, X. Per què ficar una X? Et diuen, aïlla la X. Li fas el cercle i et diu, no ho Aïllada. has fet bé. Com que no ho he fet bé? Si l'acabo d'aïllar. No En puc amb quarantena. aquest home. No puc. Bueno, jo deia allò de mates perquè em sortia tot i et senties, jo què sé, tio, Sí, sí. guai, saps? Jo també però tinc... quan et Fèieu sortia- aquelles proves de... Et donaven tota una fulla de càlcul de 100 operacions. Sí, allò era hòstia. terrible, allò era molt Allò- Era Sí, espectacular. molava, això Però perquè molava. eren un tipus de mates que tu ho veies i dius, vale, entenc el que s'ha de fer. Exacte. Però llavors arriba un punt que dius, hòstia, m'ho ha explicat Però 4 cops recorda i que no estem tinc a ni puta l'ESO. idea. I el Entre que- mates i sí. geografia, buah, jo... em I el regalava, que mola d'aquest tipus de coses és que competeixes amb tota la classe. I Sí, quan sí, sí, guanyes als 25 nanos de 28, dius, sóc el puto amo. I Home, això era parlant increïble. de mates, si em permeteu, aniré, en vez d'anar cap a batxillerat, vaig un moment a la primària. Sí? A la primària, la nostra professora, la Teresa, que ens feia matemàtiques, Hola, Teresa. va fer, o sigui, va agafar com 3 persones de la classe que eren com els capitans i feien lo típic de va triant una persona, no? Vale, sí. I es van fer com 3 equips de multiplicadors. Vale. Llavors, un dia a la setmana fèiem com una guerra de multiplicadors que anava dient, vale, Jordi, 7 per 8, no sé què, un que vagi amb el Pau, i anar fent així, no? Sí. Sumaven els punts i era bueno, com si fos Una no sé, competició, una sí, sí. competició. I quan tu passaves, entre cometes, et donaven un carnet que era el carnet de multiplicador. I sí, tu super orgullós amb el teu puto carnet, mira mama, pam. Carnet de multiplicador, Mira, carnet del mama, Super 3. Arribo Et tard, multiplico. però tinc el carnet. Era, fora broma, era una bona iniciativa perquè els nens es piquessin a aprendre mates. Les meves felicitacions cap a la Teresa. Tu allà amb I el tant. teu carnet Molt de original, multiplicador, molt original. dient-li a la mare, mira, mama, aquest multiplico, i de cop la mare et diu, doncs jo t'he multiplicat els germans, toma, uno nuevo. Et multiplico una hòstia. Bueno, avui en dia utilitzen TikTok per ensenyar coses d'aquestes. Correcte. Sí, Sí, vull sí. dir, els mitjans que tenen els professors per anar, Sí, per anar sobretot avançant els de l'educació. religió. He vist molts TikToks de religió. Home, i la L'has vist, Guàrdia el Civil de també fa Jesús? TikToks i poder que és bueno. És veritat, jo recordo el meu profe de religió que deia nens, que teniu fred? I nosaltres, no. Ah, un dia li vam dir que sí i es va ficar allà a fer exercicis així. Sí, només... Saludem a Jesús Clar, Cristo. No, si el de religió només fa exercici així, rai, però si li diu, que tinc fred? I dius, sí, i Ui, ve ell, para, escalfant-se, para. dius, Sí, sisplau. Stop. entràvem en Please calent, don't stop the music. Té, Albert, fes Sempre que és tires el interessant. llapis un moment. Jo és que, vull dir, tema Malament. religió, bueno, clar, a l'institut no, ja no es feia religió, però a primària, vosaltres éreu dels que feien A religió l'institut sí o que es feia ètica? religió, Sí, eh? nosaltres hi havia un hòstia, dia al matí jo no que havíem recordo d'anar a haver fet. resar.
Que havien d'anar a la capella de l'institut, tio. No, jo això no, jo a Què és això? primària. Jo que arribo hasta allà i ja... Jo a l'institut no tenia per religió. Anakiri. Jo sí, tio. Jo sí. Pues jo- Religió jo i ètica. Només mirava pel·lícules, Clar. jo, religió, Vull dir, La vida de sí, Brian... Boníssima. Sí, bueno, hi ha gent que li agrada molt i hi ha gent que no tant. Jo havia de Brian m'encanta. Vosaltres feu L'Ave religió o Maria. feu ètica? Religió. Religió. Tots religió? Però jo no tenia ni això ni l'altre. Jo tenia L'Albert feia ètica. Vull dir, una de les dues havies de fer primària. feia les ni No, que jo no, o sigui, hi havia religió que jo no feia. havies de fer ètica. No, feia una altra cosa que no era ètica. Alternativa, No, alternativa. Alternativa, clar, Això, correcte. feia una altra Vull dir, cosa. Bueno. Ve ser el mateix. Molt més ben parit, evidentment. Era molt més divertit, la veritat. Home. Jo veia els meus pobres companys que anaven amargadíssims allà a fer religió i jo, pam, també. doncs avui menjarem patates i veurem Coca-Cola mentre la Sí, profe ens explica, sí. jo què sé, una altra cosa. L'alternativa de la vida. També, de cara als profes de l'ESO, hi ha alguna assignatura d'aquelles que penséssiu aquesta assignatura, lo guai que podria ser, però amb lo gilipolles que és aquell profe és una merda. Buah, sí. Perquè jo, a mi jo m'hauria sí, passat. sí. I Allò d'en socials. social, que seria com Com geografia... geografia, tot història i tot, però Sí. tu juntant tot allà deien socials. Jo visuals i plàstics. Jo només us puc explicar I què una, us feien? Què una us feia el anècdota profe? molt bèstia, A veure. en plan que estàvem un dia a la classe de plàstica de guàrdia, d'acord? Va vindre el profe de guàrdia, i és allò que és el típic profe de que, que li va la canya, i resulta que nosaltres estàvem esperant que vingués el professor i va vindre aquest professor de guàrdia i resulta que unes noies van posar a riure, no? Hi, i fa... Però... De què rieu? I nosaltres... De què rieu? I nosaltres... Tothom supercallat. Joder! Prou ja, Que de mi no se'n riu ni mon pare! Me cago en Déu que està mort! Bum! Cop a la taula, va trencar les ulleres, va trencar el regle, va trencar tot. Tot. Però perquè se'n reien d'ell? O No, simplement s'havia reia? fotut coca. Pues no ho sé. Li va molestar que Va la gent passar això rigués i va dir... i ja fer Hòstia, pobre animal. No, pobres nosaltres, que mos va rebentar amb tot el que tenia. Bueno, nosaltres un cop a la classe de tecno de l'institut quasi matem a un alumne. Érem quatre. Ja hem dit abans el dels tas denunciable, És que t'ho probablement, juro, Carles. Érem quatre. És que això Ja sé. aprofitaves per fer a les ciències naturals, per disseccional i tot això, saps? Sí. I estàvem remenant, el profe no sé què està fent i nosaltres tenim com l'estona aquesta per remenar allà les eines i merdes. I un va agafar com una mena de... És que pels que no ho veieu i tampoc ho sé definir amb les mans res, però bueno, era com una peça Intenta-ho, sí. amb un pistó. I algú va agafar i s'ho va posar aquí a l'antebrazo. No hay cojones, apuntant No hay algú, cojones a posar-hi perquè allò en cap moment semblava res que hagués de sortir, vull dir, era una puta peça de ferro. I allò s'ho va posar aquí al braç apuntant a la gent, no? Apuntant com si apuntes a les càmeres, i després va dir, apuntaré a la pissarra. I quan va apuntar a la pissarra va sortir disparada una peça de ferro, que jo t'ho juro que arriba a tocar algú i li fa un forat al cap. Vull dir, 100% real, no fake. 4 caps. I això vaig pensar, hòstia, hem estat a punt de matar algú. El profe estava corregint, va mirar així amunt, va corregir tranquil·lament. I com si no hagués passat res. I tant, i Va, tant. va. I aquell dia t'ho juro que ens podríem haver puto mort, Com també ens morirem si no canviem ja a la secció d'avui. Ja està? És tot el canvi que hem de fer? Això és el canvi? Jo crec que és suficient, no? És suficient, però avui no hi ha notícies, Carles. Bueno, no sé, què ens porta? Alguna coseta o altra, no? Hi haurà? No, sí, m'has dit. Dius, Saps què et dic una no cosa? ens volem morir, passem a la següent secció. Jo prefereixo Saps més- que tocaven notícies Jo- i que les porto Jo jo. prefereixo més que passin a la secció directa, Passem a la Vale, secció, vale, que crec que avui en Pau doncs, Pau porta alguna cosa, no? Sí, vull dir... Cada dimecres publiquem un nou capítol del podcast a YouTube en format multicàmera, a iVoox i a Spotify en format àudio. Sorprenent, És apte per quasi tots els públics. No ens fem responsables dels possibles efectes secundaris de consumir el nostre contingut. Marejos, nàusees, vergonya aliena, pèrdua del cuir cabellut, si es diu així, o amnèsia. Però no recordem que li hagi passat a ningú. Així que... endavant! Avui a Ressaca Matinera, Pau Torrada ens porta la seva secció de preguntes i respostes. Endavant, Pau! Bueno, no sé si aprovaríeu aquest examen de secundària, però... Ostres! Però... Avui tenim un examen. Ojo, Sí, sí. Quant de temps, sense fer un examen? Correcte. No sé, la veritat és que m'han semblat preguntes com fàcils, però és que ja t'ho dic, potser no us en recordeu. A veure, No, Jo la no. primera que estic veient ja en És pantalla, molt possible. Jo ja no me'n recordo. ja m'he liat. Jo estic veient la cara d'Albert i és semblant a la meva. Ja, És semblant a la meva. jo he vist en Pau, ha començat a introduir el tema i dic, aquest va putejar. Saps què passa? Que ja. quan jugo als jocs de Trivial sóc el de cultura 0. Vinga, som-hi. Som-hi. Bueno, doncs, la primera, aviam, què hi dieu? En quin any es va descobrir Amèrica?
Vale, aquesta cap idea, no? Em sona Sí. que va sortir Va, fa sí. poc. Vinga, Sí. Jo dono com a- 1492. A número a 92. us dono al final. 4 La opcions, si primera. voleu. Jo crec... Sí, eh, dóna-les, dóna-les. No sé si Evidentment. podem ensenyar les opcions en pantalla, no? Sí, Quan- Sí, quan també això- estan en Però, pantalla. Llavors, però així no per cal la que les gent llegeixi. que ens Jo- escolta... Jo us les dic. Endavant, Pau. Vinga, la primera, 12 d'octubre de 1492. Aquesta. La B, 11 d'octubre de 1495. La C, 12 d'octubre de 1220. Molt I la d'hora. tercera, la Sí. quarta, perdó, 12 d'octubre de 1392. I entre el 95 i el 92. Jo diria la primera. la primera, però- la primera. 92. La Sí, primera, sí, vinga. sí. 92. Tots 92. Cristóbal Colón, Sí. cabron. Primera, Correcte. bueno, Let's go! ja... 1 de 10. Un logro, correcte. Hòstia. La segona, mola, I a vosaltres també us mola, Que aquesta cara... Ostres! No et preocupis, Pau, sóc una puta bèstia. Tu tira-la. Fot-li, en la taula periòdica, les inicials ZR, TA i MG, a quin element corresponen? MG magnesi, això seguríssim. Sí, això seguríssim. Espera, respostes. I TA està A veure, doncs Tantalio. si és magnesi, només hi ha la segona. Exacte. No, i magnesi. la primera. Però deixeu dir primera. les opcions. No. Sí, sí. Primera resposta, No, aquesta no és. magnesi, sodi No. i liti. La segona, sicorni, tatani i magnesi. El Pokémon no. Que jo això no ho he sentit en la meva vida. Bueno, Res, doncs la no et tercera, preocupis. calci, tanesi i No, rodi. calci ha de ser A. Res. Descartem. I la quarta, níquel, plata i platini. No. És la segona. És la segona. És la és segona, la sí. La segona. segona, Perfecte. sicorni... Correcte! Mare meva, com esteu, Com esteu? Increïble. Un Jo- no està aquí perquè sí. Hòstia. Jo crec, Ostres! Tu no, jo crec tu no, que... tu no, Aquí ens pillen, em sembla. Va, no sé si estem aquí o estem a uns 1.000 quilòmetres lluny. La distància de la Terra i el Sol, quina és? Vinga, apostes. La A. 160 Hòstia. milions de quilòmetres, Ojo la D, 125 milions de quilòmetres, 149 Aquesta jo. Coma Sí, és sis. que ja hi ha el coma. No, no, llavors és aquí que hi ha... milions de quilòmetres Jo sí. o 300 jo quilòmetres. No, Jo jo estic amb el Jordi, perquè el coma 6 El és... coma 6 és... Ja, el Aviam, coma 6 et qui és diu, el desgraciat? No, va anar amb un metro i va dir, coma 6. Una Amb un polla metro. com una olla. És Però la clar, A, Pau. Però pensa que això és 0,6 milions de Entre la quilòmetres, A que són molts quilòmetres. I la Aviam. C estem. Aviam. Marquem la A. És Jo la A. diria... Jo diria la C, Jo diria la C. també, Ojo la D, Ja, La D poc se'n parla. Mans amunt. Vale. La A. Hòstia, jo no ho Ai, no, sé. la, no, eh? la, Només la- aixeca l'Albert. Una- Només aixeca Una, l'Albert. no, llavors la C. La C, Tots. bueno, 3. marquem la C. C. Correcte! És que és la coma. És la coma. que vaig un tio amb un metro amb Un home va anar amb un metre allà, Un tio tocar un els metro. 9,6. Bueno, doncs 6. Vinga, tot. Seguim. Pels amants de les mates. L'Aleix, algú a juga la sol. sala... Juga Vale. sol. L'Aleix està jugant sol aquí, Vinga, va, som Una apreciació important. Si en una expressió matemàtiques hi ha un parèntesis... Estem a català, no a matemàtiques. Vale, què vol dir? Que no importa l'ordre, Primer Que- lo del parèntesis. que resol Jo crec primer que sí, lo no? de fora i després lo del parèntesis, o primer lo de dins del parèntesis? Lo de Primer dins, parèntesis. lo de dins, lo de Sí, dins. vale, vale. ja està, No estem tan rovellats com semblava. Aquesta era fàcil. Ojo de moment per això, pleno. 4 de 4, Hòstia. Hòstia. Ui. Vale, aviam. Els que creiem que estem a literatura, a català. Vinga, listo. A quin tipus d'annexa forma part, no obstant? A una frase explicativa, No? No. a una frase distributiva, Tampoc. No, Jo la és com tercera. això, La a com una tercera. la liava tant. disjuntiva... Adversativa. Adversativa O o disjuntiva? adversativa. Una de les Adversativa. dues. Jo amb Sí, això també. ho liava tant. Jo crec que és Espera. adversativa. Que l'Albert abans s'ha volgut Sí, fer el sí, xulo, sí. diguem-li que respongui ell ara. Don literatura, A veure. Vinga. adversativa perquè ens adverteix que Vinga, no obstant passi una cosa, en pot passar una altra. Jo crec que no és Vaya, d'advertir, sinó d'advers de contrari. I lo bé que m'ha quedat. Això sí. Oh, seguim, música. Hòstia. La música, Jordi, la teva. Vinga, toma. Vinga, aquí pertany l'obra La missa de Requiem. De rec. Hòstia. Com? Hòstia, jo crec que Requiem. temes Jo que la tinc- tinguin jo la tinc, Requiem eh? al Com ho has títol- dit, Pau? No sé, Requiem, no? Ha dit Requiem. Requiem Ai, for a ai, Dream. Clar. Una mica més diu Riquelme, eh? No, no, Vinga. no, no. Pertany a Beethoven, a Mozart, La para. a Pachelbel Beethoven era un gos, o a tio. Bach. Jo diria Mozart, Jo diria Mozart, també. Mozart, no? Sí. Marquem Sona la B. Requiem, Mozart. És correcte. Mozart la para des de lado, o sigui, ja sabia jo, tio. I ara anem acabant, estem a 3/4 de l'examen. Atenció, i les hem encertat totes, cosa que m'està sorprenent i molt. I Perquè som uns cracs, som uns cracs. Espera, espera, eh? Hem d'apretar una miqueta si ens dona temps, que em sembla que la profe ja està dient recolliu els fulls. Sí, sí, ràpid. Moment de ràpida. Doncs a quin d'aquests elements no forma part de la molècula ADN? Vale, no dieu res, Home. no dieu res, Atenció, arsènic, oxigen
hidrogen o carboni? Jo us dic, jo no hi entenc molt, Doncs però l'arsènic és un puto verí. Sí, eh? Per tant... Oxigen, sí, hidrogen i carbono són coses que... Bones. Està clar, bonic. coses que les tens per aquí Ho i compro. que estan guais. Estic amb en Carles. Jo arsènic... Sí, molt bé, Molt Carles. bé. M'estranyaria molt. Recordo un capítol del Tintín que l'intenten matar amb arsènic. Bueno, La veritat és que no sé quan en Seguim. sabeu, però el que és lògica, ho Això teniu sí. molt bé, Aviam, com es diria Lògicament. disfruta del teu treball, o gaudeix, potser millor, del teu treball en anglès? Are you enjoying your job? Do you enjoy your job? O are you like the job? Primer, a veure, you like the primera job, cosa, eh? la A, la primera, no seria enjoying? Sí, està mal O escrit. sigui, està mal escrit, no? està mal És el escrit. segon. Era la segona, Però llavors. clar, no sabem si està mal escrita A propòsit en plan o... com per dir Sí, que està correcte. Ja mal. només per això ja és la segona. Podríem ficar la segona i pensar... Do you enjoy your A veure, la de Are you enjoying... Jo crec que és la primera. No, la primera no. És que la primera està mal escrita. I no seria... O sigui, Clar, encara és que com, estigués bé. és com un continu. En plan, Seria com- continuous. La B? La B, va. Ah, la B. seria... Molt bé! Seria... 8. Estàs disfrutant del 8 a teu treball ara 8. mateix. Vamos! 8 de 8, eh? Oh! 8 de 8 ens emportem El el 10 a casa. Ho heu aconseguit, Ho hem mare meva. aconseguit. Jo no m'ho esperava de tots No nosaltres. tens pas un efecte de timbre, per casualitat. Sí. Ah, Mira, vale, perfecte. Ja està, ja Molt està. bona, La nostra Aleix, tio, bona llibreria de feina sons aquí mateix, Jordi de Balaguer. recolecta de FX. Molt bé, doncs em sembla que ja hem recollit els exàmens, la profe ens ha fet fora Què ha passat? i que és hora d'acabar la classe i anar-nos cap a casa, que Anar al pati, jo me'n que s'ha d'anar a veure el xinxan. Jo me'n vaig a veure al Som-hi, pati. doncs. Molt bé, doncs sense res més a dir, acabem l'ESO i ens anem cap a casa. adéu!